benvinguts a Nit de Misteri. Les pel·lícules d'aventures han fet dels bruixots africans i dels sacerdots vudús personatges molt habituals. Als contes infantils podem trobar bruixes, malignes bruixes, amb les seves escombres com a mitjà de locomoció. I fins i tot als àmbits rurals es parla, amb una certa por, del mal d'ull. La bruixeria és una de les manifestacions de la màgia que en més ràbia ha estat perseguida per les autoritats seculars i eclesiàstiques de l'Europa cristiana. L'Església ha atribuït a les bruixes diversos poders, com pervertir donzelles, matar el bestiar, assecar collites. Vostè, senyor espectador, creu que és possible actualment fer mal a algú o als seus interessos utilitzant la bruixeria o els maleficis? Avui a Nit de Misteri parlarem d'això, de la bruixeria i els maleficis, dels foscos sortilegis que emanen del món amagat de la bruixeria o fatilleria. Els faig un petit avanç dels continguts del programa d'avui. En primer lloc, els presentarem la reconstrucció d'un cas de macumba, una fatilleria pròpia del Brasil que va tenir lloc a Sevilla. Una jove va ser víctima d'un encanteri que la va deixar sense feina ni promès i també va estar a punt de causar-li una destrossa física. Una altra pel·lícula ens acostarà a Haití, on el 90% de la població practica el vudú com a autèntica religió extraoficial. També els oferirem la reconstrucció d'un cas històric de bruixeria procedent dels arxius de la Inquisició que ens permetrà assistir a una calarra o reunió de bruixes. A l'estudi, en directe, tindrem una petita mostra de diversos tipus d'encanteris que ens duran persones que es guanyen la vida practicant-ne. No s'espantin, els assegurem que tot serà màgia de la que envia bones vibracions. I com sempre, per parlar d'aquests temes tan secrets, ens acompanyen uns convidats que avui són Fernando Jiménez del Oso, psiquiatre i director de la revista Espacio y Tiempo. Bona nit, benvingut. Buenas noches. Pepe Rodríguez, periodista i escriptor i assessor del programa. Bona nit, Pepe. Hola, bona nit. Jordi Ardanuy, físic, bona nit. Hola, bona nit. Benvingut. Adela Ferrer, bruixa. Bona nit, Adela. Bona nit. Ricard Bru, parapsicòleg, professor d'hipnosi i assessor del programa en l'apartat Experiències. Bona nit, senyor Bru. Bona nit. I Enrique de Vicente, periodista i director de la revista Año Cero, dedicada a temes paranormals. Bona nit i benvingut, senyor de Vicente. Hola, molt bona nit. I com els deia en el sumari, els presentarem ara la reconstrucció d'un pretès cas real. El cas d'una noia víctima d'un encanteri de macumba que va trastornar la seva vida i va afectar seriosament la seva salut. El cas va tenir lloc a Sevilla, no va passar al Brasil, va ser a Sevilla, molt més a la vora. Aquí teniu el document. El cas que els presentem avui està basat en fets i personatges reals, encara que aquí apareixen amb noms ficticis. La història va succeir a Sevilla, i els protagonistes són dos joves entre els quals, a partir d'un cert moment, s'hi va interposar una altra dona. En Fabián i jo ens estimàvem. Perdona, hi ha un trànsit horrorós. Mentider. Havíem guanyat un concurs de ball i anàvem a classes per aprendre tècniques noves. Volíem formar una parella professional. Feia uns dies que em feia l'efecte que la Mabel, la professora, li dedicava a en Fabián una atenció especial. Fins que un dia la cosa va anar massa lluny. Jo em vaig empipar i vaig abandonar la classe. A
Mariette m'esperava el primer avís del que seria una sèrie de fets que havien de canviar la meva vida. Una amiga meva, la Sole, em va dir que el gat mort i el nino amb el meu nom eren en realitat un fetitxe de la bruixeria afrobrasilera, coneguda també com a macumba. La finalitat del fetitxe era que el Fabián em plantés. Mira, hauria estat pitjor que t'hagués ficat un gripau dins d'una capsa amb una foto teva. Això voldria dir que vol la teva mort. La Sole coneixia un lloc a Madrid on hi feien encanteris d'amarrament, és a dir, destinats a retenir els éssers estimats. Jo dubtava. Ets molt dolenta. De debò? Cada dia ets... Però el cert és que les relacions amb en Fabián s'havien deteriorat força en pocs dies. De manera que vaig decidir anar al lloc que em recomanava la meva amiga. Vaig concertar per telèfon una cita amb una dona molt estranya i vaig anar a Madrid a veure-la. Era una madre santa, una bruixa evident del culte macumba. La dona va fer al meu davant el joc dels cargols de mar mitjançant el qual exercitava l'evidència. Alarue, bacalao, alarue. Tot seguit va lligar dos ninotets amb una foto meva i del Fabián, cabells de tots dos i retalls de roba interior. Alarue, senyora Pompachira, reina del amor, tu que todo lo... Després va omplir un cap de cera amb cervells de bou i tint de mercuri crom i em va explicar el ritual que havia de seguir jo durant 7 dies. Señora Pompachira, concédeme la gracia de volver a unir el... Segons ella, un cop ho hagués fet, en Fabián tornaria i la Mabel perdria el seu poder sobre ell. Vaig tornar a casa i em disposava a seguir fil per rang de les instruccions de la fetillera. Però aleshores, inesperadament, va arribar en Fabián. Hola. Vinc a recollir unes coses que em vaig descuidar. Res, una mica de roba pel cap de setmana. Serà un moment, eh? Però què fa? Bé, ja està, eh? La setmana vinent et truco i parlem, d'acord? Adéu, a reveure. En Fabián es devia adonar del que estava fent jo. I tinc entès que més endavant li va dir a la Mabel el que havia vist. Avui he estat amb la Conxa. Ah, sí? Sí, només una estona. He passat per casa seva i la tia tenia un munt de coses estranyes. Un cap de cera, un pergamí, unes plomes, com si fos... No, tia, no te'n fotis, que va de debò. Jo m'he collit. Va semblar que la noia no en feia gens de cas. Però sense que ni en Fabián se n'adonés, el seu cervell forjava plans diabòlics. Aquella mateixa nit va entrar algú al meu apartament. Mai no he sabut qui va ser, però si no era la Mabel segur que era algú enviat per ella. L'intrus o la intrusa no em va fer cap mal, tot i que ho tenia d'allò més fàcil. En els seus plans no hi entrava l'ús de la violència física contra mi, sinó la invocació dels déus d'origen africà de la macumba. En algun moment devia mirar per darrera vegada l'horrible contingut d'aquella capsa. Un gripau amb una foto meva. Després, probablement, va fer algun ritu destinat a anul·lar l'encanteri de la bruixa. L'endemà em vaig llevar d'hora, disposada a continuar amb la cerimònia que m'havia explicat l'evident.
sentir una punxada a la nuca. Aleshores no em vaig adonar que d'ençà d'aquella nit hi havia una agulla clavada al cap de cera. Em vaig prendre un analgèsic i vaig encendre el ble del cap perquè la cera es comencés a fondre. El cap va esclatar i va provocar una densa polseguera. Com que m'asfixiava, vaig anar cap a la finestra i la vaig obrir de bat a bat. A causa d'aquell polsim vaig estar tot el dia com intoxicada i amb els ulls irritats i plorosos. Però a la nit, tot i que encara estava espantada, vaig agafar el cotxe per anar a veure la meva amiga Sole per tal de demanar-li consell. No feia gaire que conduïa quan, no sé si perquè no hi veia bé o perquè estava molt nerviosa, el cotxe va derrapar i va fer unes quantes voltes de campana. De poc no hi deixo la vida a l'accident. 24 hores després, quan era a l'hospital, en Fabián em va venir a veure i em va tornar les meves cartes i fotografies. Té, llegeix. Unes quantes setmanes després, la Sole em va fer arribar una carta on em comunicaven que em feien fora de la feina. Quan em van donar l'alta, em vaig posar malalta víctima d'una febre estranya que cap metge no va saber aturar. Totes aquelles desgràcies van fer que em demanés què podia fer. Com que estava convençuda que era al vell mig d'un intricat joc d'encanteris horribles, només se'm va acudir de demanar-li ajuda a un altre bruixot, un pai de santo, perquè m'alliberés de tots els conjurs. Havia de ser el millor, encara que l'hagués d'anar a trobar a l'estranger. Durant tota una nit em vaig sotmetre a la sessió de neteja. No en recordo gairebé res, ja que tenia la memòria afectada per les visions de la febre i la violència del meu estat nerviós. Quan es va acabar la sessió vaig caure esgotada i vaig perdre el coneixement. D'aleshores ençà, no sé si a causa del conjur o perquè no em podien passar més desgràcies, vaig començar a trobar-me millor, fins que em vaig restablir totalment. Va ser víctima realment la Conxa del poder de les malediccions? Es basa la fatilleria en facultats ancestrals que hem oblidat? O només és efectiva mitjançant la fe i la suggestió? Aquestes són algunes de les nostres preguntes en aquesta nit de misteri. Aquesta era la pel·lícula, el document que volíem presentar als nostres espectadors. Ara els nostres convidats diran la seva. Pepe, què és el que busquen aquestes manifestacions, aquestes religions d'arrel africana? Són manifestacions espirituals, religioses, per què no?, que pretenen el mateix que qualsevol religió. El que passa, tots els àmbits de la màgia, el que culturalment tenen una importància molt gran pels ambients on existeixen. Donen una explicació de l'entorn, donen una relació directa de l'home amb la naturalesa i amb el que és sobrenatural i dona explicacions. No vol dir explicacions que siguin científiques o reals,
però són vàlides per la gent que hi creu, però només per la gent que hi creu. Fora d'aquest context, analitzat, ens pot semblar una superstició o una altra cosa. Però, repeteixo, culturalment són importants els elements màgics que trobem amb aquests rituals o qualsevol d'altre. És veritat que els rituals de màgia afrocubana o afrobrasilera estan de moda? I és veritat que els practiquen cobren preus exagerats? No sé. Adela, tu què ens pots dir d'això? Sí, certament està de moda. És una moda, això? És una moda que ha estat importada no fa molts anys, farà 5 o 6 anys ha començat a posar això en boga i han vingut moltes persones que ho fan. Jo no dubte en absolut que siga una màgia molt poderosa, no ho dubte. El que passa és que així com hi ha coses molt paregudes. Per exemple, en la pel·lícula que hem vist estava la historieta que la xica obri la borsa i es troba dins un gat mort allí. Això sempre, en totes les tradicions de fetilleria, indispensable. És a dir, que el que està víctima de la bruixeria, del mal d'ull, de la cosa mala que li fas, que s'adoni d'alguna manera, una amenaça, o encara més fort, que obrigues la porta i te trobes allà un conill mort o un gat, justament un gat, per exemple. I això és comú també a la nostra tradició. Els gats ho tenen malament, en aquest camp. Sí, ho han tingut sempre malament. Els gats, les dones, les serps, ho han tingut sempre, ho hem tingut sempre malament. I després parlarem d'això. El que passa, ja dic que jo no vull donar-me jo la bandereta de la màgia nostra d'ací, de la tradició. El que passa és que com així no hi ha aquest tipus de tradició, la gent que es clava en aquestes coses, la gent que entra perquè li han dit que si vas a un bruixó d'estos o te tires caragols o alguna cosa. Sí, jo ho deia perquè la Mediterrània és rica en tradicions d'aquest tipus. Això anava a dir-te jo. Per què se'n va la gent a... Possiblement perquè és el més nou i el més impressionant que li tallen el coll a un animal i coses d'estes. El ritme. El ritme. Bueno, Poguera ser, però el que jo volia dir, i acabe ja en esta cosa, és molt perillós clavar-se en coses d'estes si tu no tens eixa tradició de creences, perquè no donen el mateix resultat per a una persona cubana fer un ritual de Cuba que per a una persona de València fer un ritual típicament mediterrani. És a dir, que tu com a professional d'això, com a professional dius que millor lo de casa nostra. Que millor els rituals grecs per a nosaltres, per a unes altres persones, el seu. I cadascú té la seva religió i moltes vegades encara que facis una bruixeria, si tu t'encomanes a la Mare de Déu perquè creus en la Mare de Déu, això funciona. I si t'encomanes a Shiva perquè creus en Shiva i perquè tens aquesta tradició cultural, això funciona. Però si tu creus en la Mare de Déu i t'encomanes a Shiva i fas una cosa de màgia afrocubana, ahí pots formar un merder. Home, és que el problema està sempre en el context cultural. Deies que és perillós, jo perillós no ho sé, però car és caríssim. Tinc aquí una carta que vaig rebre fa poc d'un senyor, un professor d'institut, que vol recuperar les relacions amb la seva nòvia i em diu que després de passar per una colla de gent ha invertit, jo diria, malgastat 3 milions. Això és un cas molt comú. 3 milions de 3 milions, és a dir, hi ha un nivell diguem-ne de frau, encara que el frau és relatiu, és a dir, el client vol ser enganyat. És a dir, quan un entra amb aquesta dinàmica i busca que un bruixot li torni a restablir les seves relacions afectives, com seria també el cas de la pel·lícula, està buscant ser enganyat, per tant té un engany i un engany car, és obvi. Aquí s'ha de dir immediatament que potser aquest senyor el que volia era recuperar la persona estimada a tota costa. Llavors també entrava en un tema... És el que fa qualsevol que va a un bruixot, vol recuperar el que sigui a tota costa. Sí, però en aquest cas no està obrant tampoc molt moralment. Òbviament. Un moment, estimats amics. Escoltem un testimoni. Montse Parramon, si us plau, es pot acostar al micròfon? Bona nit. Hola, bona nit. Jo estic aquí per explicar el meu cas, que és aquest. Doncs fa més o menys un any que em van passar coses molt rares a casa meva. Jo estic vivint amb les dues meves filles i l'una va tenir un accident de cotxe, l'altra un de moto. Al cap d'en pocs dies i tal, doncs van començar a espatllar tots els electrodomèstics de la casa. Tots es feien malbé, no? Tots? Absolutament tots? Des de la rentadora fins al minipímer, tots van començar a passar això. Després, a la meva habitació, a la porta es posava una imatge
sense rostre, un color, un gris negrós, i a la nit, cada nit es presentava aquella imatge. I un dia, quan vaig veure-la, vaig pensar, bueno, mira, ja torno a estar aquí, doncs a veure què passa. I llavors vaig donar la volta i sento bam, i es desenxufa la làmpara, d'un quinquer d'aquells de la tauleta, i es desenxufa i marxa a la terra al capdavall del llit. I sense trencar-se i sense res, va quedar de peu i tot igual. Bueno, i llavors jo em vaig començar a trobar malament i tenia unes coses molt rares, i vull dir una depressió i ganes de suïcidar-me. I llavors tinc uns meus amics que van dir, això no pot ser. Nosaltres tenim una curandera que la portarem a veure què passa. I em van portar a aquesta senyora i em va dir que m'hi fet màgia negra. I em va fer un ritual del plom i va sortir fatal. Pot explicar com és aquest ritual? Sí, doncs és un plom, un tubo de plom simplement, que es posa en una paella i el fonen. I després t'agafa tu de la mà i el tira amb un gibrell d'aigua, freda. I llavors allà va sortir tot ple de claus, de punxes, tot de coses d'aquestes, d'espines, vull dir una cosa molt dolent, com uns forats i coses així. I va dir que això era l'autèntica màgia negra que m'havien fet. I que ella no patís que m'ho trauria. I sí, des d'aquell dia vaig anar un parell de visites més i m'ho va treure. I llavors encara no estava ben bé. I vaig tornar l'altre dia i dic, és que jo encara no em trobo perfecte, no? Com estava sempre. I llavors van venir a casa meva, ella i el seu marit, em van netejar la casa, me'n van fer una altra els dos, i des d'aquell dia mai més he tingut res. No té cap problema més amb els electrodomèstics, tot funciona, la rentadora, tot funciona bé. I sobretot la nena petita l'havien posat molt en contra meu, que vull dir, és una nena que sempre estem molt unides i tal, i m'odiava a matar-me, Vull dir, va passar unes 3 setmanes o així que vull dir, no em podia suportar, de cap manera. I pel que veig s'ha recuperat les ganes de viure. Sí, estic molt bé i vull dir, des de llavors, perfecte. Alguna pregunta per Enrique? Enrique vol preguntar una cosa. Sí, Montse, por favor, ¿tienes claro, te dijo la bruja, o tú tienes claro quién te hacía este trabajo y con qué intencionalidad? No, jo més o menys tinc una mica d'algo, no? Però no vull dir-ho. M'estimo més quedar reservat. Ya, pero no algo bien preciso, bien claro, bien concreto para ti. Ella sí que ho sap, però no, jo no vull passar saber. Prefereixo quedar-me així. Molt bé. Otra pregunta, por favor. Exactamente qué es lo que ocurrió, en qué secuencia, con los electrodomésticos. Quiero decir, ¿dejaban de funcionar en presencia tuya o de alguna de tus hijas? Sí, la mia. Quan jo arribava, per exemple, la rentadora, plaf, es trenca el mando. Enxufa el mini-pímer, l'usarà l'endemà, i es trenca també el mini-pímer. I portem a arreglar i diu, no, si només té un clavet a dintre que s'ha desmuntat. Bueno, agafa la picadora i cada clac. Vull dir que, o sigui, que en una setmana es van trencar tots els electrodomèstics de casa meva. No va quedar cap. Fins i tot el secador del cabell. Moltes gràcies. Gràcies, Montse Parramon, pel seu testimoni. Bona nit. Bé, què voleu comentar del que acaba d'explicar la Montse? D'aquest cas li va passar a casa seva. És un cas bastant clàssic, em sembla, que passa bastantes vegades. I tenim elements també molt característics. Primer, doncs, tots aquests fenòmens que serien d'actuació de la ment sobre la matèria. Tindria dues explicacions, diguem-ne. Una, creure que algú ha fet bruixeria, cosa que jo no hi crec, però l'explicació de la curandera, el diagnòstic i la teràpia serveix perquè la cosa sigui com si és així i per tant l'efecte és positiu i desapareix. Però em sembla que es podria explicar d'una forma més raonable doncs, per una sèrie de facultats momentànies de Montse que pot actuar sobre aquests electrodomèstics i que els pot espatllar. És un fenomen que passa, que no sabem explicar, però passa. Em sembla que seria molt més ajustat que no parlar de bruixeria en aquest cas. Adela, el que has sentit és familiar, això? Sí, és també prou conegut i el fet que totes les coses que se fan malbé siguin coses d'electricitat i tinguin a veure en el foc i tinguin a veure en claus i tinguin a veure en coses que són punxoses, poguera ser, jo a Montse l'acabé de conèixer ara, no ho sé, però podria ser, jo sospitaria d'entrada, si algú contara això només veure-lo, que poguera ser alguna bruixeria feta amb energies de foc, amb ciris o amb coses que volen dir foc i que volen dir agulles i que volen dir coses punxoses.
Després, la prova eixa del plom també és coneguda des de l'antiguitat, des de l'edat mitjana. Això es coneix, que es feia justament així, derretint plom per sobre d'un got, d'una vaixella en aigua freda. I, clar, quan el plom, que està calent, es posa en aigua, fa figures, és lògic. Però segons com siguin aquestes figures, es fa un diagnòstic i pareix ser que sí que tenien aquestes coses així punxoses. Jo, per a mi, que era un ritual maligne de foc el que li van fer, i suposa que li ho van llevar mitjançant l'aigua. No tenim massa temps, però sembla que l'Enrique vol dir alguna cosa. Rápido, yo quería insistir un poco en lo que ha dicho Pepe Rodríguez. Creo que en este caso no se puede hacer un diagnóstico sin haberlo estudiado a fondo, pero hay toda una fenomenología propia de lo que se dice el poltergeist, por ejemplo, las casas encantadas. Creo que puede ser provocado por ciertas facultades de la persona. Hay muchos casos en los cuales hay una atracción magnética de los objetos, hay una influencia sobre todo tipo de aparatos eléctricos, y creo que merecería el caso ser estudiado más a fondo, y es normal que se derive, en muchos casos se ha visto, a fuerzas extrañas, pero no hay que olvidar que en algunos casos que se han estudiado un poquito a fondo, de poltergeist o de casas encantadas, en algunos casos se ha visto que podrían tener que ver con trabajos de magia. És una de les teories que existen de interpretació. Que curiosament, fixeu-vos que els treballs de màgia, ho hem vist a la pel·lícula fa un moment, o sigui, i ho deia Adela, no funciona si un no se n'entera. Si a un no li diuen que estan fent màgia negra, no li funciona. Perdón, o si uno no es sensitivo, no hace falta que uno se entere. Si uno es muy sensitivo y está muy abierto... Però si un és un tronc que no s'entera de res, li han de posar el gat mort. Per tant, poca força té aquesta màgia. Un moment. No, és psíquica. És una influència telepsíquica. Si amb un no li avisin, la màgia no funciona. No és veritat. Quan t'avisen és quan tu obris el canal. Quan tu obris el canal de la por és per aquest canal per on t'entra la maldició. Insisteixo, poca força té una màgia que no sap obrir un canal. Jordi, sisplau. Hi ha una altra possibilitat de les dues esmentades, crec jo. Ràpidament, Sí, molt ràpidament. I és que tots els incidents que han estat descrits, els accidents, aparells, la imatge i tot això, doncs primer hi hauria que demostrar que estan connectats entre si. Vull dir, poden ser coses que no tinguin cap connexió entre si. És a dir, aquí estan suposant una interpretació d'una sèrie de coses totes en conjunt i que en primer lloc haurien de veure que estan connectades, perquè potser no ho estan. Molt bé, ara farem una pausa, farem una petita pausa, però de seguida tornarem per presentar diverses mostres de rituals màgics ofertes per bruixots professionals. Fins ara mateix. Aquesta nit encara és de misteri. Com els deia abans, tenim preparada una experiència singular. Diferents tipus d'encanteri amb els quals es guanyen la vida els bruixots que ens els presentaran. O sigui que a casa nostra hi tenen clientela. Ja ho he dit abans, però hi torno. No tinguin por, no pateixin. Això no fa mal a ningú. Ben al contrari, són rituals en tot cas que netegen. Ricard Bru, com anirà l'experiència? Bé, sí, la direcció del programa ha volgut que portem aquí, al plató, doncs, diferents mostres de les que es fan a casa nostra i que seran simulades, és a dir, aquí no es farà un treball de màgia, sinó que és una representació. Volem que els nostres espectadors ho vegin, senzillament. Doncs endavant. Hola, bona nit. Bé, tenim a nosaltres a un senyor que és Baba l'Orixà, PAE, i a més es diu Adrián Doval. Bé, la primera pregunta és què és això de Baba l'Orixà? Baba l'Orixà significa ser sacerdote dentro de la religión africanista, o también de la parte afro-brás, que es afro de Brasil. Es cuando una persona, cuando un país de santo ya está liberado de todas sus manos, de toda su enseñanza, que esto no quiere decir que uno ya lo sepa todo, porque nos queda un gran camino muy largo y creo que tanto yo como muchísimos más siempre estamos aprendiendo algo nuevo. Bé, i tot això que tenim aquí, bueno, hoy vamos a realizar una limpieza dentro de la línea de Batuque, yo llevo Yonagó, de la línea africana, de la línea de santo. Vamos a preparar, o sea, bueno, un ritual de limpieza de una persona para abrir sus caminos de prosperidad, de felicidad y de triunfo. Això és com una neteja, com un obrir-li la porta perquè estigui millor. Bueno, ya lo dice Bará, dentro del sincretismo católico de San Antonio, dentro de la santería cubana,
es el eguá, es el que abre y el que cierra el camino de la persona. Sin vará no se puede hacer nada. Bé, doncs estàs preparat? Sí? Doncs hem demanat un voluntari que ara vindrà cap aquí, sisplau. I bé, et deixo amb ella quan vulguis, eh? Yeshuolode, Yeshuo para lana, Yeshuolode, Yeshuo para lana, bara Yeshu bara, lana Yeshu bara, yada Yeshu bara, Shuolode, Yeshuo para lana, Yeshuolode, Yeshuo para lana, Yeshuolode, Yeshuo para lana, ole para ya botu masana borele ba. Ole para ya botu masana borele ba. Ole para ya botu amakere que güere güere ya botu amakere que güere. Ole para ya botu amakere que güere güere ya botu amakere que güere. Okoro yo quiere yo coro o quiere ele falla botuma o quiere o coro o quiere le falla botuma Yeshulana fo mio Yeshulana fo male Yeshulana fo mio o baralana fo male Yeshulana fo mio o baralana fo male Yeshulana fo mio yo baralana fo male Yeshulana fo mio yo baralana fo male Yeshulana fo mio yo baralana fo male. Bom axé de prosperidade, bom axé de felicidade, bom axé de triunfo desta mulher. Axé, mpala lupa para Exubi, para la nada que lo vi. Axé, meu pai, ele guarda me ajudando nesta coisa de sagrado. Estou sendo bom axé, bom abrimento do caminho para esta mulher. Axé, Otara, axé. Axé, meu pai. Axé, ala lupa. Axé, meu pai. Axé. Bom axé, boa prosperidade, boa felicidade, boa triunfo. Meu pai vará você que tem uma chave da sete vida, da porta da sete vida, sendo nesta agora filha sagrada. Bom axé para esta mulher, vindo todos os caminhos para ela. Axé, para ela lupa para Exubi, para la nada. Exubi, para la nada, para bote, para axé. Ala na para prosperidade, felicidade, triunfo. Que vai abrindo todos os caminhos para ele. Axé, meu pai. Ala lupa para Exubi. Sendo bom, axé, meu pai. Axé, meu pai. Ala lupa. Axé, meu pai. Axé. Axé, meu pai. Bom, axé. Representa abundância, prosperidade, felicidade, triunfo. Axé, meu pai. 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 Axé. Axé, meu pai. Axé. Pronto. Axé. Axé, Otara. Que seja de prosperidade, que seja de felicidade e de triunfo para você. Axé. Axé. I ara veurem una mostra força interessant de ritual màgic. Ricard, com vulguis. Bé, bona nit. Hola, bona nit. Tenim a la màgica Isali.
i veiem que vens amb molts elements. Molt preparadeta. I a més ens faràs una neteixa, no? Perquè fas neteixes de cases i això és un plató. Això mateix. Tu també ho pots netejar. També, evidentment, sí. Bé, la primera pregunta és el que fas. Doncs mira, de moment aquí tinc els 4 elements. El principal són les pomes, que el negatiu es quedi impregnat dintre de la poma. Llavors ja, diguéssim, la pompa gira, que en aquest cas és, diguéssim, per ritual de l'amor. Si en aquella casa o en aquell local o aquí falta amor, doncs la pompa gira ho treu, dona amor. Llavors ja, la Mare de Déu de la muntanya, que en aquest cas és el símbol de la terra, que bueno, pues, la persona que tingui terrenys o el negoci li vagi malament, fructífera també. Llavors ja, la bona amor, perquè a vegades també, malauradament es queden moltes entitats, es queden dintre de les cases, persones que se n'han anat i encara no estan prou elevades. Llavors també amb aquest ritual procurem que aquestes entitats s'elevin cap a dalt. Llavors és la bona amor, està aquí baix carregada, no faci por, que és maquíssima. Molt bé. I bueno, i llavors, pues, quan tu vulguis començarem. Quan vulguis tu. Endavant. Molt bé. Anem a demanar els 4 elements: aire, terra, perquè ens ajudi a ritualitzar aquest plató. Ho anem a demanar de tot cor. Tu, Déu meu, que la llum màxima, el que tot il·lumina, el teu fill descendat a la diestra i a l'Esperit Sant és el gran misteri de la Santíssima Trinitat. Germà Ramon, germà Josep, Pare Sol, Mare Terra, anem a ajudar per treure tot el negatiu que pugui haver-hi en aquesta casa. L'element foc cremarà tot el negatiu que pugui haver-hi. L'aigua purifica. L'aire treu tot el negatiu que pugui haver-hi i s'emporta cap a dalt. A més, tot el negatiu que pugui haver-hi aquí ho anem a transmutar amb energia positiva i ho llançarem tot el negatiu amb un pou molt profund, rum, que se'n vagi cap avall. Falta d'amor, rum, ho transmutem. Ho tirem. Falta de salut, rum, ho transmutem amb un pou profund, amb un gran barranc. Falta de treball, rum, ho transmutem i ho llancem ben fondo. Ara demano els 4 elements: que entri pau, carinyo, amor, treball, salut i benestar amb aquest estudi, amb les cases, amb les persones que estem aquí, que Déu ens doni pau, amor i sobretot salut i comprensió entre tots. En nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Amén. Déu va entrar en valent, surti el mal i entri el bé. Déu va entrar en valent, surti el mal i entri el bé. Déu va entrar en valent, surti el mal i entri el bé. Moltes gràcies per haver-me ajudat. Jo he sigut un petit vehicle per les vostres funcions. Moltes gràcies. En nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Amén. Doncs aquest ha estat el petit mostrari d'experiències màgiques. ¿Qué os ha sembrado, señor Jiménez del Oso? Pues, bueno, aparentemente algo entretenido, curioso y sobre todo provisto de una buena intención. La efectividad es lo que habría que discutir. Pero hay un aspecto que es común, es el que el hombre, el oficiante, actúa como intermediario de una serie de poderes que son los que realmente tendrían supuestamente la fuerza y la ejercerían en ese acto mágico. Hombre, valorarlo, pues obviamente este no es el escenario adecuado ni las circunstancias apropiadas, pero aún en otro lugar, en otro enclave y en otro momento diferente, yo creo que el efecto está más en función de la creencia que de lo que se puede objetivar. Pero en cualquier caso estaría dentro de la magia bien intencionada, de la magia que no asusta, que agrada y que es bien recibida. Això funciona, Adela? Això funciona, el que passa és que el que hem vist ha sigut només una posada en escena. Sí, ja ho hem dit abans, era només... És que és precís per a fer alguna cosa de màgia,
No, però vull dir que això fet en les condicions en què normalment es fa. No per manejar una vareta màgica o per agafar un gabinet ritual i dir unes parauletes en llatí o de la càbala, després passen coses. És que primer hi ha que posar-se en un estat especial de consciència i hi ha que fer un cercle al voltant, hi ha que protegir el lloc on se fa i hi ha que alçar l'energia de qualsevol manera, o cantant o de tal manera que la passió per dins te posa en bona vibració, i quan tu notes aquesta energia sí que pots enviar-la a qualsevol lloc que sí que arriba. Una definició que des de molts antropòlegs es dona del món de la màgia és que és un conjunt d'impostures autovalidades, autoacceptades, tant per l'oficiant com sobretot per la clientela del bruixot, el qual no vol dir que no actuï, i no dic que actuï amb un nivell, és a dir, el bruixot o la bruixa, l'oficiant d'un ritual màgic intenta ser l'intermediari per canviar una realitat. Aquesta realitat pot ser objectiva o subjectiva. Jo crec que la màgia, com actua més que res amb el camp psicològic, pot canviar la realitat subjectiva, mai l'objectiva. Per tant, si el client del bruixot creu que això li ha anat bé, segur que li anirà bé. Però altra cosa... A mi m'agradaria que entre objectiu i subjectiu, per exemple, hi ha rituals màgics que han fet que una persona canvi radicalment. Llavors això no és subjectiu. Jo dic objectiu, si per la màgia em pot moure aquest got d'aquí a aquí, això és objectiu. Si per la màgia jo veig que... La màgia no és exclusivament telequinèsia, tampoc. No, és igual. O sigui, podem dir, si per la màgia jo trobo feina, doncs això ha actuat. Si jo, després d'un ritual màgic, crec que estic millor que aconseguiré feina, això és subjectiu. És a dir, hi ha aquesta acció suggestiva... Però objectiva no la veus. No, en absolut. Perdón, está demostrado. Estadísticamente está demostrado, perdona, en ese sentido, si hay algo que en parapsicología y lo que es en efecto de la mente sobre la materia está bastante demostrado, es el efecto, por ejemplo, de la mente o del psiquismo, de las manos de los curanderos. Hay infinidad de experimentos. He examinado recientemente, por un libro sobre el tema en el que estoy trabajando, cerca de 150 experimentos científicos sobre la influencia del sanador y de gente normal, tanto en persona, imponiendo las manos, como a distancia, no solo sobre personas, sobre pacientes, sobre animales, sobre agua, sobre todo tipo de sustancias, sobre crecimiento de plantas, o sea que es una influencia bastante objetiva. Ahora bien, una cosa es hablar de esa influencia, otra cosa es hablar de la magia moderna y otra cosa es hablar de la magia tradicional, que yo diferenciaría bien claramente. Creo que ha habido una magia antigua bastante más potente, sin menospreciar lo actual, bastante más potente que la que hoy se utiliza. Y sí, me parece que es interesante y digna de consideración la magia, por ejemplo, afro-brasileña, es porque entronca con una tradición viva todavía, mientras que creo que la magia occidental trata de rescatar esa magia antigua, pero que en buena parte ha perdido su eficacia. Molt bé, escoltem ara un testimoni que ens arriba en Mari Carmen García, que es troba entre nosaltres. Mari Carmen, pot acostar-se al micròfon, sisplau. Bona nit. Buena nit. Endavant. Bueno, mira, mi historia es respecto a mi pareja. Nosotros llevamos unos años casados, estábamos muy felices, teníamos 2 criaturas y una noche, un día, de repente mi marido empezó a venir tarde, a no hacernos casos a las niñas y a mí y, no quería estar en casa, todo le molestaba. Y, una noche que vino tarde yo le estuve esperando y le dije que que esto no podía continuar, que mejor que nos separáramos, y él muy fríamente me dijo que vale, que se marchaba de casa, que me quedara con todo y que él se iba. Y entonces yo no me lo acabé de creer esto porque no era normal, yo no me lo esperaba. Entonces al día siguiente yo en La Vanguardia vi un teléfono y llamé por teléfono. Entonces fui a esta persona y le expliqué más o menos y él esta persona me echó los bucios y me dijo que que había una tercera persona que estaba haciendo para separarme de mi pareja, para que nos enfadáramos y todo fuera mal, por envidias y porque no quería que estuviéramos juntos. Y entonces él
o esta persona me aconsejó de que cómo lo tenía que tratar, lo que tenía que hacer y hacer unos rituales. Y al cabo de 2 semanas o 3, mi marido empezó a cambiar otra vez con respecto a nosotros y a los niños, y o sea, con esta persona cortó totalmente, no se acordaba prácticamente de mucho, y bueno, a partir de ahí empezamos a ir otra vez bien, y ahora pues estamos muy bien, ya han pasado bastantes años i estamos muy bien. Molt bé, Mari Carmen, gràcies pel seu testimoni. Gràcies. Alguna cosa a dir del que ens acaba d'explicar Mari Carmen García? En tot cas, que quan hi ha problemes de parella, quan els dos o un dels dos va a un terapeuta familiar, amb un psicòleg, també hi ha canvis. O es trenquen o s'arregla. O sigui, i per res entraria la màgia, entra simplement el sentit comú. Enrique, oi que tens alguna cosa a dir d'això? Bueno, sin entrar en este caso concreto, lo que sí que decir es que tradicionalmente desde siempre ha habido una rama de la magia, o más concretamente de la hechicería dedicada a la magia amorosa. Todo tipo de hechizos para atraer a alguien. Pero hay algo más interesante para mí dentro de la brujería, de la magia, de la hechicería, y es el fundamento sexual. Podemos ver en muchas de las manifestaciones la importancia que tiene la energía sexual y el amor en todos los sentidos. La part més gran de la clientela d'una bruixa, Adela, hi va per qüestions amoroses? Sí, fonamentalment per qüestions amoroses, el 60 o més %. Molt bé, deixarem ara el tema de moment i tornarem amb un documental que ens parlarà del vudú, la religió primitiva d'Haití, producte del mestissatge entre l'africanisme i el cristianisme. Fins ara mateix. La pausa ha estat curta, ja tornem a ser amb tots vostès a la nostra nit de misteri. Com els he dit abans, ara presentarem un documental sobre el vudú, l'autèntica religió d'Haití. El vudú és un nom molt conegut, sobretot per les pel·lícules, però no tan conegut pel que fa a les seves autèntiques manifestacions. Després de mirar la pel·lícula, en parlarem amb els nostres convidats. Aquí teniu la pel·lícula. La cerimònia del vudú barreja els dimonis dels terrors més antics de la humanitat amb elements de les noves religions. El resultat és una fe farcida d'esperits bons i dolents i tenyida de màgia. Amb el ritme obsessiu dels tambors, les angoixes dels participants desapareixen en l'èxtasi de la celebració, transportats a uns dominis rics en rituals màgics, obscures malediccions i misteris ancestrals. Aquest és el món del Hungan i del Mambo. Un món habitat per l'espectre del zombi. Això és vudú. Pobra, sorollosa i tumultuosa, l'illa d'Haití viu entre dos mons. L'idioma és el crioll, un francès degenerat. La religió acceptada oficialment és el catolicisme. Gairebé el 95% de la població haitiana és catòlica. Extraoficialment segueixen aquest home, el Hungan del vudú. Li diuen Papajui. Per dret de naixement i per exercici és sacerdot vudú i se'l considera un dels homes més poderosos d'Haití. És primera hora de la tarda. No ha estat anunciada cap cerimònia vudú, però l'activitat que hi ha a dalt del turó ha atret dotzenes de persones. El senyal que la celebració està a punt de començar és el beba, un complex dibuix fet a terra amb una substància blanca de textura semblant a la de la farina. Papajui ha decidit que aquesta nit se celebri una cerimònia errada, una cerimònia de vudú blanc. Els tambors estan a punt per submergir-se en una galàxia d'esperits somrients i optimistes que han de dur bona sort i bones noves.
Es diu que a l'interior dels tambors hi ha l'unto, l'esperit diví. Els bebès es dibuixen per honorar la força de la vida que habita dins dels tambors. Al Rada, la cerimònia blanca, tot és alegre i els nens hi poden participar. Les sacerdotesses, anomenades unsai, s'apleguen per iniciar les cerimònies del vudú. Per poder vestir de blanc i participar a la celebració, han hagut de superar una etapa d'iniciació dura i difícil. Papa Jui fa el senyal inicial, el primer avís perquè els esperits alegres s'afegeixin a la festa. El ritme dels tambors deslliura una força que penetra en la ment humana. El so greu del tambor més gros, el pan man, desperta percepcions i sentiments que aclaparen els participants. Deixar-se posseir pel seu so és sentir el vudú. En el marc dels moviments rituals, de la música i els cants, s'alliberen tots els greuges de la vida. Per als haitians, aquests sentiments anuncien clarament l'arribada dels bons esperits. No hi ha límit de temps. Mentre Papa Jui ho consideri oportú, les unsai ballaran, els tambors parlaran i els esperits entraran en el santuari. Un símbol d'èxit és la possessió. L'instant en què un esperit entra en el cos d'una unsai i en pren el control. La possessió es produeix. Una de les unsais principals nota que el seu cos es posa rígid i que en perd el control. Ara, i a través d'ella, l'esperit parlarà i actuarà i només emanarà bones vibracions, perquè això és el Rada, el vudú blanc. Pel que diu la gent, l'únic perill que hi ha és que l'esperit buidi el cos de la posseïda, li allunyi l'ànima del cos i la converteixi en una zombi. Però aquesta nit això no passarà. Avui se celebra el Rada. Demà a la nit se celebrarà el Petro, la cerimònia vermella, la celebració dels esperits malignes, on tot pot passar. En el baluart més íntim del santuari del Petro, les parets anuncien terribles amenaces. La venjança és una part del vudú. Diuen que per llançar-li un malefici a un enemic, cal clavar 2 claus en una biga de casa seva just després de la mort d'un membre de la família. Així l'esperit quedarà atrapat en el seu món i desencadenarà la seva ràbia contra els seus familiars. Els homes llop són freqüents en la literatura vudú, i també els vampirs. Gent que de dia són normals i que a la nit es converteixen en terribles consumidors de sang humana. Pels qui creuen en el vudú, els morts vivents també són reals. Són els zombis. El principal malson de gairebé tots els nens haitians. Papa Jui prepara els seus encantaments i amulets. Aviat estarà a punt per començar la cerimònia del Petro. És vital que tot vagi bé, ja que la ira que es deslliurarà serà terrible. Els esperits de naturalesa maligna han de ser controlats. Si no, segons ell, tots els qui participen en el ritual podrien morir. Aquesta és una de les poques vegades que les càmeres han aconseguit filmar aquesta cerimònia secreta i sangonosa. L'arribada de la foscor anuncia la proximitat dels esperits venjatius, que aviat invocarà Papa Jui. Aquests esperits, anomenats Loa, poden anul·lar els poders que té el sacerdot per controlar-los.
Quan comença la cerimònia, després de fer el bebe, el complicat dibuix que es traça a terra, Papa Jui fa que la seva gent resi oracions procedents de la litúrgia catòlica. La creu dibuixada a terra té per ells un doble significat. En vodú, qualsevol intersecció, com ara la d'una creu o una X, és un lloc propici per a la màgia. Hi ha una gran distància entre els participants i els esperits que pretenen invocar. La cerimònia estableix un pont entre els dos mons. El sol fet de tocar un animal acosta les persones als déus. En el moment culminant del Petro, quan els Loa, els esperits malignes, estan a punt per introduir-se en els cossos dels creients, tampoc no hi ha cap contacte entre ells. En el ritu vodú, la persona primer ha d'abandonar el seu cos per tal de poder ser posseït. Un déu i una persona no poden ocupar el mateix cos alhora. Quan l'esperit de la persona que ha de ser posseïda surt del seu cos, es converteix en un cavall que durà el Loa on aquest desitja anar. Quan el Loa, l'esperit maligne, s'allunya, la persona pot tornar al seu cos, un final ansiosament desitjat. Si l'esperit de la persona no hi torna, el cos es converteix en un zombi, un mort vivent condemnat a viure eternament sense sentiments ni pensaments. L'Ekpa, l'esperit que fa possible la comunicació amb els altres déus, hi és present. Ell ha obert la porta a la possessió i permet que els anomenats cavalls condueixin els esperits pel santuari. Les persones posseïdes no recordaran res del que els ha passat. Fora de perill. Ara ja estan fora de perill. Papa Jui els ha conduït a través dels perills del vodú. Els esperits han estat mitigats. El déu de la venjança ha estat apaivagat. Momentàniament estan contents. El Petro ha acabat. El món turbulent, sorollós i desordenat d'Haití nodreix els dimonis del vodú. Però hi ha qui diu que els esperits que apareixen durant el Rada i el Petro són la base d'una noble religió, el vodú. Maya Dern, autor dels Genets divins, ho descriu així. La possessió per part dels esperits ens recorda que l'home és d'origen diví i per tant hereu d'una incalculable multitud de cors i de ments. Que al centre de l'univers els principis del bé còsmic perduren i
que a pesar de la seva misèria, la seva ràbia, les limitacions del seu enginy i els errors del seu cor, a la sang de l'ésser humà hi viuen esperits immortals. Potser és per això que el vudú balla en el cor i en la ment de la gent d'Haití. Després de veure aquesta pel·lícula serà imprescindible parlar amb els nostres convidats. Senyor Jiménez del Oso, el vudú sembla, dic, vostè ens dirà si és o no és així, que tingui moltes connotacions negatives. Pienso que no. Yo creo que en ese documental se habla de un vudú bueno y de un vudú malo. En realidad son las dos líneas más constantes de vudú, que es la línea Rada y la línea Petro. El vudú iba con los barcos de esclavos que venían del Golfo de Benín, de lo que se llamaba la costa de los esclavos, que es Togo, Dahomey y Nigeria. Y en Haití se mantiene bastante pura esa religión. Pero no hay que pensar que el vudú es algo, a pesar de las leyendas y de lo que se ha hecho en el cine, que es algo peligroso. I la qüestió dels zombis i tota aquesta llegenda, o no llegenda, com s'inserta dintre del món del vudú? Forma parte de él, es una religión animista que encuentra espíritus en la naturaleza, hasta las cosas inanimadas tienen espíritu. El zombie hay muchas formas de explicarlo, simplemente baste con decir que el hombre, todo tiene un loa. El hombre, que es un ser más evolucionado que un animal cualquiera o que un objeto inanimado, tiene dos espíritus. Uno que es el pequeño ángel bueno, que sería ese espíritu que no abandona el cuerpo en ningún momento, y luego el gran ángel bueno, que es algo así como la conciencia. Cuando uno se duerme, la conciencia queda libre para viajar, y un húngaro, un sacerdote de vudú malintencionado, puede capturar ese alma y pedir un rescate por ella incluso. Esa persona que está desprovista del alma consciente ya sería un zombie. Hay otras muchas técnicas para ello. Pasa que, bueno, allí es algo que se cree firmemente. Te pueden señalar un zombie por la calle, no es que sea muy frecuente, pero es algo asumido por esa cultura, por esa religión. Y los que vamos de fuera a estudiar el tema, pues obviamente buscamos otro tipo de explicacions. I a lo mejor les hay o a lo mejor no. Vostè ha anat a Haití alguna vegada? Sí. Suposo que sí, evidentment. Sí. Ha tingut l'oportunitat de trobar-se amb alguna d'aquestes manifestacions de zombis? Hombre, los zombies no he visto. He participado pues, en Haití en ceremonias de vudú de las dos líneas y en Brasil pues en ceremonias de Umbanda y de Candomblé, que antes hemos visto también aquí una muestra. Pero es diferente ser espectador, por muy interesado que estés y por muy documentado que estés sobre el tema, a vivir dentro de ese contexto cultural donde las cosas están asumidas, incorporadas. Aquí podemos ser escépticos con el vudú y sin embargo admitir un milagro de la Virgen María. Y son igualmente absurdas las dos cosas o igualmente posibles. És amb els zombis que deia el doctor Fernando Jiménez del Oso, hi ha també, al marge de les explicacions, diguem, espiritualistes, hi ha també explicacions bastant més físiques. S'han fet ja estudis i, de fet, el verí que utilitzen, la toxina que utilitzen els bruixots del vudú està identificada, sembla ser que és una mescla de 20 plantes i també verí de peix globus, que és un peix tropical amb toxines molt poderoses, d'un sapo, del bufo marinus, altament tòxic, és dels més tòxics, i tot això fa que una persona que hagin triat tingui una mora aparent, és un verí d'acció neurotòxica, i al cap d'uns dies, habitualment 3 dies, és ressuscitat, és a dir, s'hi dona un antídot que no el cura del tot, sinó que el deixa una persona zombificada, una persona que és esclavitzada, és utilitzada i fins i tot és venuda. Per això, amb la tradició també vudú, molts familiars, quan mor un element de la seva família, el tornen a matar, per si de cas, perquè no torni a la vida. És a dir, que això també seria... Hi ha una cosa curiosa, i és que alguns dels bruixots de la part de màgia negra, per parlar col·loquialment aquí, eren membres dels Tonton Macut, de la policia que feia totes les barbàries a Haití. És a dir, estan mesclats el món aquest de la màgia negra, de la banda esquerra, amb la repressió política també. Siempre, de todas formas, ha estado muy ligado el vudú y la zombificación a la política,
a las luchas de todo tipo, desde la rebelión de los esclavos, ellos tenían unas técnicas ya, sobre todo los príncipes y los sacerdotes que habían sido esclavizados junto a todos los demás en África, tenían un conocimiento muy perfecto de todo tipo de venenos. Lo interesante es que lo han utilizado también todo tipo de técnicas para repeler cualquier agresión del exterior. Y ahora, estos días, viene, sobre todo la prensa americana, está dando salida a una noticia, que es el último rumor que corre por ahí, es que amenazan todos los Ungan que forman parte de los Tonton Macoute, que favorecen el régimen dictatorial actual como anteriormente el de Duvalier, que hablan de un polvo zombie, al igual que el polvo zombie, de un polvo SIDA. En concreto, lo que se sabe es que cogen los huesos de una persona que ha muerto de SIDA, los machacan, pero parece ser que también hacen una serie de rituales con ellos y pretenden que al arrojar esto a las personas que vengan, a los americanos, si es que vienen a invadir a Haití, les contagiarían el SIDA. Esto nos puede sonar a muy ridículo, pero parece que hay bastantes pistas en el sentido, hay bastantes evidencias en el sentido de que el SIDA pudo ser originario de Haití. Però científicament hi ha moltes altres explicacions. És a dir, jo això, clar, és una... És un altre tema, encara que ve... Molt bé, ara convindria escoltar un testimoni. Graciela Edith, sisplau, pot acostar-se al micròfon? Bona nit. Buenas noches. Yo soy uruguaya, vengo de Uruguay. En Uruguay tiene una cantidad de problemas a nivel de que me daba la cabeza contra la pared, me arañaba, tenía problemas en el estómago y he ido a un montón de lados en Uruguay, a Brasil, a Argentina, a todos lados y nadie me curaba nada. Entonces llego acá porque soy azafata de vuelo y una compañera me da un teléfono de un país que hay aquí, ¿no? Entonces lo llamo a este señor y me hace los bucios, ¿no? Y me cuenta todo él, sin que yo le dijera nada. Entonces este señor me cura, totalmente me cura, me hace una limpieza, me curé, se me pasó el estómago, todo lo que tenía se me pasó. Y así se me ha arreglado mi vida así con este hombre nada más. Me ha hecho limpiezas con maíz, fruta y nada más. Ese es mi problema. Yo tuve que venir de mi país para acá, ¿eh? ¿Cuánto tiempo hace de todo esto? ¿De que este señor me curó? Sí. Debe hacer ahora 7 meses. ¿No ha tenido ninguna molestia en Para ningún nada. sentido? Para nada. Para nada. Quizá convendría saber si le ha costado mucho dinero esta cuestión. Me parece que está de más, ¿no? Está de Pero más. claro, prefiero no decir nada. Muy bien. Graciela, muchas gracias. De nada, buenas Gracias noches. por estar con nosotros. Un testimoni, no sé si és típic, si no és típic, si hi ha alguna cosa que puguem dir, Enrique. Potser. Bueno, yo en síntesis, pues sí, podría decir que es típico, al igual que es típico que normalmente no digan cuánto les cuesta. Sobretot quan el preu és molt elevat. Sí. És quan no es diu. Hombre, otra cosa que hay que plantearse es el grado de eficacia, es decir, porque si alguien tiene realmente un problema fuerte, da lo mismo que si un problema de tipo real o de tipo psicológico y le funciona, el problema es eso, cuándo funciona y cuándo no. Y hay que decir que hay gente que me parece que cobren o no cobren mucho, tienden a ser honestos, y hay mucha gente, muchos estafadores, no en este terreno, sino en el terreno de los videntes, etcétera, que hacen grandes estafas. Entre otras cosas, ha habido ahora, se ha creado en Galicia una oficina de denuncias contra todos los timos esotéricos, precisamente en una librería esotérica es donde tiene esto la base, porque muchos profesionales, sean magos, videntes, etcétera, están un poco hartos de ver la cantidad de timos que hay. Por ejemplo, timos que consisten en que a alguien, un mago, un vidente o alguien similar, le dice, te han hecho un trabajo, ven porque yo te lo voy a arreglar, le cobra una cantidad. Pero luego le dicen, no, todavía tienes un problema, le cobran otra cantidad. Y así siguiendo. Y hay algunos incluso que llegan hasta a chantajear a la persona diciendo que si deja de pagarle, le va a hacer un trabajo. Ya digo, estos son los deshonestos, ¿eh? O sea, hay gente absolutamente honesta que están empeñados en que se denuncie a todos estos charlatanes y estafadores. Digo charlatanes porque la mayoría de la gente que hace este tipo de cosas realmente de lo que entienden, de lo que saben muchos es de estafar y de lo que saben muy pocos de magia. Clar, i el cas d'atenció en aquest cas és el fet de que diguem que en els jocs d'origen d'aquest tipus de religió doncs no li van poder fer res, i en canvi arriba aquí a Espanya una persona que suposadament doncs ha vingut d'allà, suposarem això, doncs en canvi sí li cura. És a dir, com és que diguem, si això existeix unes formes de procedir
en els països d'origen on suposadament hi ha més persones que tenen aquesta preparació que no pas aquí, doncs resulta que ja no li troben solució i aquí sí. Fixem-nos en una cosa important també, que el fet de canviar de món, perquè no és el mateix estar a Sud-amèrica que estar aquí, doncs significa un canvi psicològic important per la persona que en aquest cas és el nostre convidat, que ens explica l'experiència, i jo penso, si no tindrà alguna cosa a veure el fet que aquest canvi psicològic realment hagi desenvolupat el procés de canvi de la persona. No és tant el país com la sintonia en la persona. I la sintonia en la persona és probable que ella no sintonitzés amb el seu indret, en canvi aquí aquella persona en concret, sigui brasileiro o sigui d'on sigui, li encertés, primerament li va donar una demostració, és a dir, primer es va basar en una demostració de que podia adivinar-li el seu passat i futur. Això li va fer de una confiança i després ja amb més, més eficàcia per poder entrar una mica a l'arrel del problema. El cas de Graciela em sembla que té una part molt important per l'anàlisi i que seria l'actuació al marge independent de saber el problema que tenia exactament, quina etiologia tenia, si era psicosomàtic, si hi havia una personalitat d'un tipus o d'un altre, però deixant al marge això, que probablement aquí ha actuat algo importantíssim, que és el que en antropologia se'n diu l'eficàcia simbòlica, el poder simbòlic, és a dir, ha trobat amb un element ritual amb el que ella hi creia, on hi ha hagut empatia i on li ha donat prou confiança per una autocuració. L'explicació és ni més ni menys que aquesta, és a dir, és una curació, és una millora dels seus símptomes, per tant és important per ella. Altra cosa és que diguem que aquest senyor o qualsevol altre pugui tenir poders per fer qualsevol cosa. Aquí és on jo dic que no, però cada un opina el que vol. Este senyor el que tenia era poders per a que ella poguera curar-se a si mateixa, Els poders estan a dintre d'un mateix, no a fora. Molt bé, molt bé. Ara el que necessitem és una petita pausa, però tornarem de seguida amb la reconstrucció d'un cas d'una bruixa catalana tret dels arxius de la Inquisició. Fins ara mateix. Comencem l'últim bloc d'aquesta nit de misteri que avui dediquem a la bruixeria i la màgia. En el documental que ara els oferirem, ja hem anunciat fa una estona, hem volgut acostar-nos al món de les bruixes medievals, amb els ritus i els aquelarres que els eren propis. L'any 1619, Espanya vivia les conseqüències del desastrós regnat d'un monarca abúlic i exageradament religiós, Felip III. El país l'havien empobrit les guerres, la inexistent política econòmica que lliurava als estrangers tot l'or procedent de les mines americanes i la corrupció dels homes de confiança del rei. La despoblació del país era un fenomen lamentable i obeïa a tres causes: les terribles epidèmies de pesta que van assolar camps i ciutats l'any 1600, la migració de persones joves a Amèrica a la recerca de riqueses i la ruïnosa expulsió dels moriscos que havien estat els artífex de les hortes de València i Múrcia. En aquella època de fam i de violència social, a Espanya, com a la resta d'Europa, s'intensifica la caça de bruixes. El populatxo i el clergat imputen a les bruixes morts rituals de nens, maleficis contra el bestiar i les collites, malalties terribles i conjurs que anul·len la virilitat. Els poders locals actuen amb més crueltat que la mateixa Inquisició, fins al punt que el duc d'Alcalà, virrei al Principat de Catalunya, dona instruccions perquè es perdoni el primer pecat de bruixeria i es castigui només la reincidència, per tal d'evitar tanta mortandat. No obstant això, només en 2 anys, més de 300 acusats de bruixeria moren penjats. D'entre els personatges sinistres de l'època, cal destacar els caçadors de bruixes. Aquests il·luminats voltaven pels camins buscant homes, i sobretot dones, de comportament sospitós. Estan documentats els noms d'uns quants. Un perpinyanès anomenat Laurent Carmel, un antic soldat d'Itàlia, Bartolomé Romero, Jordi Albert, procurador de causes i veí de Vic, i un pagès de Tarragona, Cosme Soler, les activitats del qual es van estendre per la zona de Lleida i l'Aragó.
Aquests caçadors deien que podien distingir les bruixes per un senyal a la pell en forma de pota de gall i per un punt negre als ulls que, segons la dita popular, els impedia plorar. D'aquesta manera va ser detinguda i duta davant la Inquisició Anna Ferrer, filla de Carles Ferrer, veí de Caldes de Montbui. Acuso aquesta dona de cometre sacrilegi inspirada pel diable. Va seure sobre la imatge de la Santa Creu Redemptora amb la intenció evident de fer-hi les seves necessitats al seu damunt. Què has de dir davant d'aquesta acusació? Parla en nom de l'Altíssim! Sisplau, sisplau! Li he trobat la marca de Satanàs que demostra que ha participat en el sabre. Vegeu vosaltres mateixos. No dius res? Admets la teva culpa? Porteu-la al turment! Pietat! Compadiu-vos de mi! Jo no volia ofendre Déu! Em van enganyar! Jo no sabia el que feia! Demano perdó per tot el que em van obligar a fer! Perdó! Jesucrist i Maria Santíssima! Qui et va instruir en les arts de la bruixeria? Digue'ns els seus noms. Van ser la Joana del Mas de Campí i la Maria Labòrnia. Em van manar que adorés el diable. El braç secular procedirà a la detenció de les inculpades. I tu, malaurada, explica'ns-ho tot en pública confessió. No va caldre que li apliquessin turment perquè la jove Anna expliqués com havia estat iniciada en la bruixeria. La malaurada va declarar que a les nits era víctima d'una inquietud estranya des que el seu promès, un jove llenyataire que li deien Albert de Can Sureda, va morir a mans d'uns bandolers. Poc després d'aquest fet tràgic, l'Anna va ser captada per les dues dones i va acceptar la invitació de participar en el sàbat. Les comares Joana i Maria li van garantir que si es bevia la potinga del diable i s'ungia amb un ungüent màgic, podria participar amb elles en una cerimònia satànica. Així li passarien tots els mals i fins i tot podria tornar a veure el seu promès i a sentir la seva veu. A la noia la va vèncer l'efecte narcotitzant de la potinga que li van donar, feta amb arsènic, ungüent de rosella i oli de serp, i es va quedar adormida. Quan es va despertar, l'Anna, juntament amb les dues dones, era en una cova sinistra, il·luminada amb prou feines amb el foc de torxes i espelmes. La Joana i la Maria feien tota mena de sortilegis i, com que també havien begut la potinga, mostraven un estat d'al·lucinació i ebrietat del tot propici per a la celebració del sàbat. Les bruixes van fer que l'Anna prengués més beuratge emmetzinat i la van obligar a col·locar-se davant la bretxa per on havia d'aparèixer el diable. Les dones van començar la invocació del maligne amb el nom de Belzebú, nom divulgat i reconegut com el del dimoni dels sàbats. Els conjurs van donar resultat i l'Anna es va veure prostrada davant la satànica figura.
empassar-se el seu negre gargall, l'Anna va ser reclamada pel dimoni per tal que se li lliurés. L'Anna es va lliurar en cos i ànima al diable. El sàbat s'havia consumat. Quietes, bruixes! Heu estat acusades per aquesta infeliç d'haver-la conduïda a la celebració del sàbat. En nom de Déu Totpoderós, confesseu el vostre horrible pecat. Fill d'una puta enculada per Belzebú! Moriràs vomitant la teva pròpia merda! Senyor de les tenebres, empara't! Aquesta és la creu de Crist, salvador de tot el món. Leviatán! Forcàs! Cobal! Dueu-les al turment perquè les seves ànimes i els seus cossos es purifiquin. La Joana i la Maria van ser torturades i van confessar de seguida els seus delictes, fins i tot aquells que no havien comès. Tanmateix, el turment es va perllongar fins a la completa extenuació de les dues dones. Confesseu per fi les vostres culpes. Fins quan haurem de castigar-vos? Heu tingut tractes amb el diable? Sí. Us heu lliurat a abominables pràctiques de bruixeria? Sí. Com vau fabricar l'ungüent? Amb arsènic, oli de serp i extractes de rosella. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Dies ira, salve Deum in famiglia, Pels convictes del pecat de bruixeria, el final era gairebé sempre la foguera o la forca. Molts homes i dones, joves i vells, tots pobres i la majoria ignorants, van morir d'aquesta manera en aquella època. Benedesta! No Endavant. vull morir! Arri! In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. El cas d'Anna Ferrer a la Catalunya del segle XVII n'és només un exemple il·lustratiu, però de cap manera aïllat ni tampoc gaire remot en el temps. Fins no fa gaire, en molts petits pobles es continuava parlant de bruixes, de maleficis i turments i de cerimònies amb el diable. És per això que continuen vigents aquestes preguntes. Amb quins obscurs propòsits es nodria l'odi popular? Què els passava realment a aquelles dones? Què hi havia de veritat en els pactes amb el diable? Per què han ressorgit amb força innegable les sectes i els ritus satànics en els països més avançats del món? Aquest era el document que ha fet el programa, una reconstrucció, i a mi m'agradaria que l'Adela ens digués si les bruixes actuals tenen alguna semblança amb les que hem vist aquí a la pel·lícula. Jo penso que sí. Sí? Sí, no és perquè estem adorant el dimoni ni l'ungüent este per a volar damunt la granera, l'escombrera. Existeix ara, sí que existeix, però ara existeixen drogues molt més ràpides, no, molt més ràpides i que la gent les coneix per ahí. Però en què es pareixen les bruixes d'ara a les d'abans? En què unes dones volen ajudar unes altres, perquè la història d'això era que una xica que li s'havia mort el nòvio, l'havien mort en un assassinat, estava molt trista, i les altres dones li ajuden. Com li ajuden? En els mitjans que tenen al seu abast en aquest moment, i és duent-la a una alteració de la consciència i a mostrar-li uns altres camins. Que tot això, després, l'Església utilitza per a dir que estaven adorant el dimoni i que elles firmaren allí la muerte Manolete o el que siga, no m'estranya. Però tot això ve d'una tradició molt llarga que hi ha d'adoració a una mare terra, que les bruixes mataren xiquets, doncs segur que no, perquè ninguna dona mata un xiquet. El que passa és que les bruixes eren les sanadores que estaven al costat d'una dona que estava parint, perquè ni tan sols els metges tenien permès d'atendre una dona en el moment del part.
I que estaven dins d'una cova? Naturalment, la cova és la representació de la matriu femenina i probablement anirien a una cova a fer algun tipus d'adoració. Que trobaren allí algunes banyes d'algun animal? Probablement, perquè tots els animals que tenen banyes són la representació d'un déu masculí que s'adorava per tota la conca del Mediterrani, que després l'Església aprofitarà això per a dir animalades que adoraven a Belcebú. A Belcebú és impossible que l'adoraren, perquè Belcebú és un altre dimoni molt diferent i que no té res a veure ni en el sexe ni en tot això. Belcebú és el senyor de les mosques i és el patró, diguéssim, el regidor. Sí, el regidor de l'orgull i de la força més bèstia a la qual és impossible que les dones adorasen. Ha dicho muy bien Adela Ferrer que la brujería es para mí una degeneración de esa religión ancestral de tipo matriarcal en la que el consorte de la gran diosa es un dios cornudo. Es una religión que creo que tiene mucho que ver con la sexualidad, con las fuerzas de la fertilidad, y vemos en esta película que es una magnífica reconstrucción de una escena típica, que se trata de una mujer que ha muerto su prometido y por lo tanto con toda su sexualidad reprimida, y que hay otras dos mujeres que le llevan a una situación cargada de erotismo, completamente cargada de erotismo. Todas las descripciones de los aquelarres están cargadas de descripciones eróticas de todo tipo. Por ejemplo, se habla de cómo fornican con el demonio, y las escenas que se describen en los documentos de la Inquisición no tienen pérdida. Esa es probablemente la clave, la bruja en ese concepto medieval que se veía en esa reconstrucción, que además debe corresponder a un auto de fe o a algún acta inquisitorial. Es un modelo que crea la Inquisición. La brujería es un movimiento contracultural que en un principio no está estructurado. Al empezar a perseguir la Iglesia a través del Santo Oficio de la Inquisición a esa como a otras herejías que persiguió anteriormente, y se la persiguió fundamentalmente porque el brujo se considera la bruja y el brujo que está en connivencia con el diablo y que reniega de todo lo que tiene que ver con el catolicismo. Lo que pasa es que hay otro elemento que entra en juego, que habéis hablado y que también en ese documental se ve, que es el ungüento de las brujas y el efecto de las drogas que comentaba antes Adela. No eran drogas de andar por casa, lo eran por lo fácil que era conseguirlas, pero el beleño negro y la belladona, utilizadas adecuadamente, mezcladas con grasa humana, que era lo que mandaban los cánones, o con grasa de cerdo, da igual, con un vehículo grasiento, untada en las partes donde la piel es más fina y hay una vascularización más rica, los alcaloides que llevan ese tipo de plantas se absorben muy rápidamente y pasan al cerebro. ¿Y qué sucede? Que aparte de producir ensoñaciones muy reales, la persona bajo el efecto de esas drogas tiene la seguridad de haber estado viviendo aquello. Es que además, por ejemplo, la belladona produce una sensación de ingravidez. Uno se siente flotar, se siente volar. Porque hacían lo mismo. Horacio describe brujas en la antigua Roma que hacían las mismas cosas y que fabricaban muñecos de cera y clavaban agujeros, alfileres como en el vudú, y como se hizo con toda la brujería medieval. Y tienes descripciones en el Antiguo Testamento. Eso ha estado siempre vivo ahí. Lo que pasa es que nunca se había ejercido una represión tan brutal, ni se había creado tanta necesidad contracultural de que existieran las brujas como sucedió durante el medievo. Com que avui tenim una bruixa, la nostra bruixa particular, Adela Ferrer, doncs podries donar uns consells o alguna cosa als nostres espectadors? Oi que sí? Sí, vaig a donar-vos una recepta que és per a la gent que miri este programa i diga ai, m'hauran fet alguna cosa. Hi haurà algú que em faci a mi alguna bruixeria? I és molt facilet perquè us farà falta només un espill, un mirall. Per darrere del mirall veureu que està pintat de negre o de blau oscur. Tot això teniu que fer este dibuix per la banda de darrere, per la banda que està pintada, amb una llapissera, per exemple. I després, en un boli que no funcione, en la punta d'un gabinet, en un ganxo de fer punt de ganxo, aneu rascant, fins a que per la banda de darrere es veja transparent, com si fora estos treballs manuals que fan els nanos a l'escola. Quan ja estigui fet així, només teniu que posar-ho 7 nits a la fresca, a l'aire, que li doni la lluna estiga com estiga,
preferiblement que estiga negra la lluna, és a dir, que no hi hagi lluna, i després ho poseu amagat dins de la casa, a l'entrada, però amagadet, sempre en esta direcció, no me poseu cap avall ni així, en esta direcció, i la part reflectant del mirall cap a fora. En això aconseguim que els que en desitgen, si es desitgen molt d'amor, reben molt d'amor, i si es desitgen alguna cosa roïn, se'ls tornarà cap a d'ells. Això que explica l'Adela, en tot cas, si funciona, funciona, i la nostra intenció només és que els nostres espectadors tinguin coneixement d'unes coses que es poden fer, que poden funcionar o que no poden funcionar. Perilloses, No, sí, això mai, i això jo mai. estic completament certa que funcionen. El que sí voldria és que l'Adela ens fes un altre, ens donés un altre consell. Pues un altre consell és, abans d'anar a que te diga algú si t'han fet una bruixeria o no t'han fet una bruixeria, perquè també una norma prou bona per a les persones que tirem les cartes o estem en contacte amb la gent és no dir mai a les persones, encara que ho veig molt clar, que s'han fet una bruixeria, perquè quan tu ho dius encara es passen més coses perquè se ho creuen molt i sobretot perquè en seguida pensen en algun culpable i fan energia negativa i comencen a odiar i el millor és dir, mira, no t'han fet res però te recomano que facis això o l'altre i veuràs com te van bé les coses. Si li lleves la bruixeria, estupendo. Per a que vosaltres, abans d'anar a algun lloc, digueu, aniré o no aniré, vaig a veure si tinc bona energia o no tinc bona energia. Necessitareu un platet normal i corrent de cafè amb llet o d'estos més menuts, en oli d'oliva. Així està l'oli. Agarreu el platet, no el poseu massa ple, perquè com teniu que posar-se'l al cap, aixina, doncs per a que no vos caiga l'oli per damunt del cap, que no és agradable. Quan el tens al cap, reses 3 paternòsters, ja suposem que ja els he resat, i en el dit agarres una goteta i deixa caure una gota dins d'un got d'aigua. I la gota es comporta normalment com les lleis de la física manen, és a dir, està ahí per sobre de l'aigua i està tota agarradeta. Molt bé, això vol dir que no tinc bruixeria. Abre una altra gota. També es queda prou bé i separada de l'anterior. No tinc bruixeria. A veure una altra. Una altra, que es queda al seu lloc i al seu puesto i respon a les lleis normals. Si aquestes gotes s'haveren fet ahir totes empastrades, s'haveren quedat per la meitat o s'haver fet alguna cosa estranya, ja que començarà a sospitar que mos han fet una bruixeria. Sí, pot baixar l'oli? Pot ser possible que baixi? Sí, jo he vist fer aquest ritual moltes vegades, un ritual que és ancestral. Sí, algun tensioactiu. Al camp s'ha fet sempre i una curandera, una dona fantàstica, ensenyava que segons com mullava el dit i com tirava l'oli, baixava o pujava. Per tant, inconscient o inconscientment, un pot controlar l'oli, que és el que passa. Faria una reacció química, veritat? Efectivament. Però jo no sé... Però això és perquè ho faci una persona amb si mateix. No, però és que dic que en funció, no dic que ho faci a propòsit, de com el tira, li pot fer-se una taca, com tu dius, o se li pot esfonsar, dir... Que tinguen el plat net i que no li posen sabó. No, sí, simplement és amb la força amb què un hi tira. O sigui que també compta, perquè un li pot posar l'oli llum i dir, estic embruixat, no. Però això no és per a veure si que jo te faci a tu esta prova, sinó per a fer-me-la jo a mi mateix. Correcte, però és que si la fem malament ens assustarem perquè creurem que s'ha fet bruixeria. La gent se la farà a casa i algú es pensa que està embruixada. Molt bé, doncs consells de tota mena. Ara un testimoni, l'últim ja del programa d'avui. Isabel Sánchez, si us plau. Hola, buenas. Bona nit, endavant. Mi historia es la siguiente. Yo, de estar en mi casa a ser una casa muy llena de alegría, se fue apagando poco a poco, ¿no? Entonces me ocurrieron muchas cosas, como botes que se caían en la cocina, como un fuego. Yo llegué a coger una gran depresión y todo mi eso era, bueno, tirarme por la ventana. A partir de ahí recurrí a médicos, me miraron de la vesícula, del riñón, de todo. No tenía nada, sino nervios y nada más. Pero llegó un momento que yo pues, perdí todas las ganas de vivir, de todo. Entonces una amiga mía psicóloga me dijo que, bueno, me comentó un día, yo porque era ajena a todo este mundillo, que me tenía que haber hecho algo, que no era normal, una cosa detrás de otra. Entonces yo era bastante reacia. Entonces me llevó a la consulta de un parapsicólogo, me hicieron unas pruebas,
me hizo una protección personal. Vinieron a mi casa, hicieron un ritual de velas, una limpieza de mi casa, y a partir de ahí pues yo me empecé a encontrar bastante bien. La verdad es una cosa, que hay un momento que no te lo puedes creer que te esté pasando eso. Cuando ya pues terminó una separación, yo hice un cambio de mi vida bastante importante, y a una persona, que no lo puedo decir, le dije que me habían hecho esto, y esa persona me contestó que estuviese tranquila, que me quedaba poco tiempo de vida. Y a partir de ahí pues puedo decir que yo creo realmente que te pueden hacer magia i con daño. Alguna pregunta per l'Isabel? Sí, això et va començar a passar immediatament després de la separació? No, dentro de... Quan estaves amb el procés? No, normal. Normal, sí. Però normal què vol dir? Quant temps abans o després? No, yo estaba en casa y tal, y terminó todo en separación, pero hasta llegar a eso ya estaba muy mal. Molt bé, gràcies Isabel Sánchez. Molt bé, tenim molt poc temps, de manera que si algú vol dir alguna cosa sobre el que ens acaba d'explicar el nostre testimoni, ho digui ara mateix o calli per sempre. Jo apuntaria molt breument un comentari que hem fet moltes vegades, i és l'existència d'uns problemes que es viuen com a reals i la incidència d'un ritual que es converteix en terapèutic i per tant deixen d'existir els problemes i punt. Enrique. No, simplemente que a lo que apunta todo eso, a que hay otra serie de realidades invisibles alrededor nuestro que no por el hecho de que las desconozcamos dejan de existir, y que yo creo que poco a poco vamos a ir avanzando en su conocimiento, pero no hay que menospreciarlas. Hombre, Don Quijote era una realitat inventada, però real, tots el coneixem i és molt real per tots, i ningú el desprecia. Molt bé, se'ns acaba el temps i se'ns acaba aquesta nit de misteri. Però abans d'acabar-la, voldria formular la pregunta a tots els nostres convidats. Quin sentit té actualment parlar de màgia? Encara és un tema vigent? Un tema que interessa als homes i les dones actuals? Un torn de respostes. Enrique. Bueno, yo voy a ser un poco más amplio. Però breu, al mateix temps. Más amplio en el sentido de la pregunta que me has dirigido. Yo creo que hoy en día tiene mucho sentido hablar de magia. Cada vez nuestra civilización se está volviendo, una civilización muy racionalista, se está volviendo cada vez más irracional, más mágica en el peor sentido de la palabra. Yo creo que solamente si comprendemos cuál es el proceso que se está dando en los individuos y en la civilización, vamos a poder cambiar este proceso de una manera positiva. Ocurre que le hemos dado demasiada fuerza a toda la parte consciente nuestra, a toda la parte racional, machista, solar, y haría falta reivindicar aquello que reivindicaban las brujas, que es la parte lunar, feminista, irracional. Solo si reconocemos nuestra parte irracional, inconsciente, mágica, nuestra parte reprimida, y la aceptamos como algo nuestro, es una parte, que eso lo saben muy bien tanto los magos como los psicoanalistas profundos, el diablo dentro de nosotros, la sombra, la parte reprimida. Solo si aceptamos esa parte, creo que se puede, digamos, normalizar, equilibrar la situación de caos que se está produciendo en nuestra civilización. Hay una descompensación y si conscientemente lo compensamos, la cosa irá bien. Si no, creo que iremos cada vez más hacia una desestructuración de la humanidad y de la civilización. Reivindiqui, senyor Ricard Bru. Intentaré ser breu. Bé, parlem de màgia, però avui hem parlat sobretot de bruixeria. Jo penso que la bruixeria ha sigut la mare de la cultura, i a la bruixeria li devem possiblement una evolució cultural i intel·lectual. Estic parlant de la bruixeria dels orígens, de la religió de la terra. La màgia i la bruixeria estan d'actualitat perquè formaran part sempre de nosaltres. Hem sigut homo habilis, hem sigut homo sapiens, jo diria que som homo ritualis, és a dir, els rituals seran sempre permanents amb la nostra conducta. Molt bé, doncs Adela, quin és el seu punt de vista? Jo què tinc que dir? Per a mi la bruixeria, més que la màgia pròpiament dita, la bruixeria, per a mi és un camí de transcendència, com una filosofia de vida, i jo estic molt contenta de ser bruixa, i a mi m'agrada, i jo veig que així puc ajudar a la gent i a les altres dones, i estic feliç de ser-ho. Vostè està content de ser físic?
sí, estic content de ser físic. I quin sentit té, contestant a la pregunta, parlar de màgia, de bruixeria en el món d'avui? Mentre hi hagi l'home al planeta Terra, està clar que, com que és una barreja tant de coses, diguem, racionals i irracionals, de coses que, diguem, s'intenten comprovar i altres coses que ningú es molesta a comprovar, perquè això, cada dia fem moltes coses que no ens molestem a veure si realment són així o no, doncs mentre l'home estigui aquí, mentre l'home existeixi, doncs les creences seguiran existint. Llavors, la màgia, doncs la fatilleria, etc no són més que altres creences, o algunes creences que tenim aquí, i per tant seguiran existint. I probablement siguin necessàries. Pepe Rodríguez? Ahir, com avui i com demà, té molt sentit parlar de màgia. Poder perquè la relació nostra de cada ésser humà amb el món és màgica perquè és molt incomprensible i la màgia ens explica teòricament coses que ningú pot explicar, igual perquè no tenen explicació, però també ens explica d'una forma més maca coses que tenen explicacions prosaiques. I això ens agrada. És una forma romàntica de veure la vida i fins i tot pot ser útil. Altra cosa és que creguem que amb la màgia podem canviar alguna cosa. Sembla que no es pot canviar res perquè la màgia no té un poder per se. El poder que té és el poder del treball, del canvi de la personalitat d'una mateixa persona, el treball amb si mateix, i així sí que podem arribar a canviar coses. Anant a la consulta d'una bruixa, d'un bruixot, jo em sembla que pot ser terapèutic, com anar a la consulta d'un psicòleg, però que la realitat no canvia, la realitat objectiva, la subjectiva probablement, però s'ha d'anar a molt compte per fer això. Anem a la consulta del doctor Jiménez del Oso. Bienvenido. Pues yo diría a esa pregunta general que sí, tiene el mismo sentido hablar de magia hoy que alguno de los contertulios lo ha dicho, que ayer y que antes de ayer y que siempre, porque responde a un aspecto nuestro. Tenemos un aspecto racional, como decía Enrique Vicente, y tenemos otro aspecto intuitivo, afectivo, sensitivo, y los dos tienen que encontrar satisfacción. De aquella persona hiperracionalista que todo lo contempla con un pensamiento cartesiano, cuando su hijo cae enfermo y está en riesgo de muerte, pues todo ese montaje racionalista y mecanicista queda a un margen que el hombre pues se entrega a la magia y acude a un curandero o se pone a rezar, que es un acto puro de magia, de magia simple. Está la necesidad en nosotros, por eso la magia tiene que existir para dar salida o satisfacción a esa necesidad nuestra. Doncs ara sí que ens acomiadem. Desitjo que el programa d'avui hagi estat del seu gust i també desitjo que puguem trobar-nos ben aviat. Gràcies i bona nit.